Bé, doncs bona tarda a tots. Jo diria que avui és un dia especial perquè tinc la impressió que avui l'agenda és el que el matí ha passat acaba la nit, no? El matí començava amb gent que estava aquí per firmar uns convenis i al cap d'una estona al museu, al Nacional Còmic, presentàvem també el Saló del Còmic i justament estàvem parlant del Boris II, que sabeu que és el Joan Pieras, que li van dedicar amb aquest Super López, i acabo el dia parlant del Boris I, és a dir que fa tota la volta, diguéssim, i com bé sabeu, és aquesta edició que ja fa 35 anys que l'Antoni Morell va escriure i que per tant a tots benvinguts amb aquesta presentació. Només em toca fer unes paraules de benvinguda, després evidentment tant Anem Editors com també l'Antoni Morell podrà explicar i segurament que té alguna anècdota del moment, potser va estar explicant i per què, ja alguna pista així que potser ho explicarà. I només dir-vos que és un plaer estar aquí amb vosaltres, que ja coneixeu tots l'Antoni Morell, el nostre escriptor massanenc d'Escàs, que a més avui ens trobem aquí amb aquesta biblioteca que porta el seu nom, que això és important, que ara ja fa tot just uns 2 anys vam voler fer aquest sentit homenatge perquè entenem que ens ho mereixia. Si a Andorra hi ha un que és el pare de la literatura contemporània és l'Antoni Morell, i és massanenc, i és d'Escàs, i per això volíem també fer aquest homenatge i dedicar-li a aquesta biblioteca al seu nom, que porta el seu nom. I a més, no només porta el seu nom, sinó que també ja inclou molts i molts llibres, que ja sabeu que ens fa cada any que ens dona caixes, com diu l'Antoni. David, tenim més caixes que has de vindre a buscar. Evidentment jo no hi vaig, però hi va tot el meu equip, de l'equip de cultura, també el Xavi que està aquí present, i l'equip comunal, i per tant és un plaer de poder també anar catalogant els seus llibres, el seu tresor que tenia, i posar a disposició a tots vosaltres i totes les persones que venen aquí a la biblioteca a consultar-lo i a llegir-los. Per tant, jo diria que el bon lloc per fer aquest tipus d'acte, amb una vegada més fer aquest reconeixement, Antoni, per aquesta gran feina que has fet i que continues fent, i que això és molt important, i aquest sentit homenatge massanenc per un escriptor d'Escàs que, com deia abans, és el pare de la literatura contemporània al nostre país i que volem inclús anar més enllà de les fronteres. I per tant, ara fa 35 anys que es va escriure aquest llibre, que vas escriure aquest llibre, amb una reedició, que per tant aquí també s'ha d'agrair moltíssim a l'editor, el senyor Josep Dallarès, que és el responsable d'Anem Editors, amb el seu equip, per anar a rescatar aquesta obra, tornar-la a posar, i com que potser no ho dirà el Josep, ja ho dic jo, he demanat qui és que ha fet aquest dibuix, doncs resulta que és el mateix Josep, que ho ha fet ell. Com veieu, aquí és un treball en equip, i sense més, justament, cedeixo la paraula al Josep. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, per mi és un plaer avui estar aquí per part d'un. Començaré per la més petita i després acabaré per la més gran. La més petita és perquè amb Boris I presentem el primer llibre d'una nova col·lecció de l'editorial, que és la col·lecció de Butxaca, i aquest és el primer volum de la col·lecció de Butxaca, que realment és de Butxaca. Hem intentat que sigui de qualitat i el que es pretén fer amb aquesta nova col·lecció és posar a l'abast i a preu més assequible, en tot cas que en d'altres col·leccions, les obres que són importants de la literatura de casa nostra, també de fora d'aquí, i crec que era important poder començar per un llibre d'autor. Ara arribem a la segona part, que és Boris I, rei d'Andorra, perquè aquest i no un altre, perquè s'hagués pogut començar per un altre llibre de l'autor. Jo crec que aquest és d'una actualitat, i si mal no recordo he vist un tuit del Toni Morell avui, que m'ha estranyat. Tu l'has vist? És un comentari que tu has fet, que algú ha recuperat que ha tuitat. Sí, el bon dia està. És una tot el dia. Alguna cosa que ha sortit al Bon Dia i s'ha repitat a través del Bon Dia. Dic, el Toni està utilitzant el Twitter, no m'ho crec. Ara però un selfie. No, sí, ja ho sé. Però és que
M'he quedat garraturat. Potser la queríamos a Potser amb aquests 15 dies que no ens hem vist. Sí, exacte. A lo que es mi nego. Doncs, justament, el tuit aquest feia esment d'un comentari que feies tu, que deies avui en dia a Andorra, de vores primers en tenim a cada cantonada, alguna cosa. N'hi ha molts. N'hi ha molts. Aquí ho vam dir. Doncs és partint d'aquesta idea que em va semblar important començar per aquest llibre que ja està descatalogat, feia anys que no es trobava ja i, repeteixo, és d'actualitat. Només per començar llegiré un tros. Parla Boris, no sé si coronat o descoronat. Diu, les meves intencions ja us les vaig explicar l'altre dia, síndic. Us trobeu en un país gairebé misèria. Viviu del que dona la terra, i aquesta terra accepta només, i això no és cap descobriment, tabac, trumfes i 4 beneiteries vegetals més. Jo us proposo capitals estrangers per al vostre país. No us podeu imaginar què pot significar això. Renom, cabals, millores per al vostre poble. Cal, és clar, no posar gaires taxes. Però no patiu. Vos i els qui vos indicareu gaudiran de determinades ajudes i premis. Ho deixo aquí. Crec que queda clar que és d'actualitat. I era la raó per la qual doncs hem començat per aquest llibre. Què explica el Toni amb aquest llibre? Ens ho explicarà ell. Però és el relat de 9 dies des del 6 de juliol del 1934 al 14 de juliol de 1934, jo diria de les 11 del matí del primer dia a les 9 del matí de l'últim dia, i ara li deia, dic que, contràriament al que em va passar quan el vaig llegir fa 35 anys, ara m'he donat compte de moltes altres coses i d'una cosa que crec que s'explica perquè el llibre està condensat en aquests 9 dies, més un, el de l'exili, el dia 15. Sense llaços grocs, Igual si el torno a llegir n'hi trobo algun. Hi ha una meticulositat horària que no m'hi havia fixat la primera vegada, i en canvi aquesta vegada sí que és curiós, és una manera de redactar, però que té el seu sentit justament perquè fa encara més concentrat aquesta experiència. Llavors, en 9 dies arriba com ho direm, a convèncer mig Andorra i un tros més, arriba a fer votar 23 dels 24 consellers al Consell, arriba... I això ens ho explica el Toni de manera cinematogràfica, amb un flashback, és a dir, comencem al revés, comencem l'últim dia i anem tirant endavant. La veritat, jo m'ho he passat molt bé tornant-lo a llegir. Trobo que és una llàstima que, jo diria, fa 35 anys. Les generacions que tenen menys de 35 anys, no sé quantes n'hi ha, quants són els que han llegit aquest llibre. I en canvi és una anècdota que va més enllà de l'anècdota i que pot permetre fer reflexionar sobre la nostra realitat. Aquí ho deixo i passo la paraula al Toni, perquè
suposo que ell sí que ens podrà explicar el per què, el com i el... Passo sobre l'última part, sobre la trobada a Poblet, novel·la molt novel·lística, però interessant. Bé, gràcies. Bona nit o bona tarda. Gràcies a vosaltres, gràcies a Josep, el senyor cònsol, per acollir no la primera vegada, sinó en nombroses, quotidianes i reiterades vegades, doncs, la meva modesta presència, la meva modesta cooperació a aquesta andorranitat que tots proclamem, que de vegades oblidem, i doncs per mi és un honor, a més també fer-ho aquí, a la biblioteca, que de manera no merescuda porta el meu nom, i gràcies a l'editor, perquè aquest llibre, com han dit, és... En fi, us diré com el vaig... Per què vaig escriure aquest llibre i com el vaig escriure. Després de haver estat 12 anys a Casa la Vall, amb càrrecs de responsabilitat, havent vist, parlat, acompanyat, escoltat síndics, subsíndics, consellers, cònsols, coprínceps, etc., havent vist l'armari de les 6 claus en aquell moment, després de les 7, havent vist obert i classificat el paperam que hi havia allí amb la Lida Amigó, l'esposa del Marc Vila, que aleshores era secretari general del Consell, després d'haver purgat per tots els llibres d'actes tan grossos, totes les epístoles, que diríem d'aquí, i havent tingut, a més, un oncle carnal que l'any va formar part de la primera policia andorrana que es va crear, aquí de una foto típica, que hi havia el cap assegut davant de Casa la Vall, el meu oncle Valentí, que era el germà gran de Cal Girau d'Escàs. Ningú m'havia, i jo ja tenia 27 anys, quan, no, 30 i pico, em sembla. Sí, 30 i pico. Ningú m'havia parlat mai d'aquest personatge, mai. Ni un tros de paper a Casa la Vall, i ho havia remenat tot, amb el Manel Mas, amb el líder Mangol, els síndics. Mai havia vist aquest nom imprès, ni verbalitzat per algunes de les autoritats, de l'oposició o no de l'oposició. Fins que jo estava interessat en aquell moment per el tema de la repercussió de la Guerra Civil, algun de vosaltres ja ho he explicat, la repercussió de la Guerra Civil espanyola a Andorra. I aleshores el fons més important que hi havia a nivell d'hemeroteca de diaris era Casa l'Ardiaca, que hi havia un bon amic meu, que era el Jaume Sobrequés, que em sembla que encara viu, però molt gran, que era el director, i em va obrir em va facilitar tot l'impossible, que a Casa l'Ardiaca era darrere la catedral, no, enfront d'un cantó de la catedral i al costat del bisbat de Barcelona. I un estiu em vaig passar 4 o 5 dies per veure, mirar què deien els diaris sobre la Guerra Civil Espanyola, les repercussions que havia tingut Andorra i tot. I de cop i volta, mirant La Vanguardia, em trobo a primera plana, que és la fotografia del Boris en aquella edició, a primera plana, la primera plana de La Vanguardia no hi va ni antes, ni ara, ni segurament demà passat qualsevol notícia. La seleccionen molt. La Vanguardia és un diari de molt prestigi, del corrent intel·lectual o polític que sigui, però molt important. I em vaig quedar
effrayé, que dirien en francès. I vaig dir això, i vaig començar a llegir. I vaig mirar altres diaris, i vaig dir, això és una novel·la. Jo havia fet la sèrie de Teniers, que havia tingut una importància per mi, és la que literàriament és més important, i no solament perquè m'ho digués, bueno, sí, sobretot perquè m'ho van dir persones que en sabien molt més que jo de tot, Salvador Espriu, l'Agustí Bartra, el Pere Caldés, etc. I el Joan Triadú, que era un crític literari, l'Àlex Roca, que era viu, el Villatoro, ja que ja començava a fer coses a l'avui. Aleshores, dic que això és una novel·la. I és una novel·la que pot ser molt divertida. I el que em va interessar, i no vaig consultar res més, només la pura hemeroteca del diari. I esclar, i sempre m'ha interessat de la vida què succeeix quan un ser estrany, diferent als altres, es presenta en una comunitat o en una societat. Avui dia, em feien una pregunta l'altre dia, no sé, precisament l'Andrés Luengo, diu, avui tornaria a escriure el Boris? Sí, però seria molt diferent. Perquè, esclar, ara estem gairebé tots uniformitzats. Tots anem vestits de la mateixa manera. Sigui Andorra, Espanya, França, tots van als mateixos magatzems, i no pot jugar al Zara, Mango o el que sigui. I amb el cuento de la globalització tothom hem de pensar, diuen, o ens obliguen a pensar de la mateixa manera. Llavors, és com un estany petit que hi tires una pedra i es va obrint cercles concèntrics. I em va interessar aquesta idea. Em va interessar què va passar, què passaria, i això va passar, això sí, que es presenta un individu molt ben vestit, després llegirem un trosset petit on es veu això, vestit amb un tuit, vestit a l'anglesa, vestit un gentleman, que ara dirien, que alguna persona d'aquí és una paraula que utilitza molt, de gentleman, llavors, amb un transo que aquí no se n'havia vist mai, a un país on la gent anava de pana, calçotets i camises i samarretes de màniga llarga, calçotets llargs, botes i una mena de bruses, que això encara ho he viscut, me'n recordo jo, aquí a la Massana, precisament. I llavors, què passaria? Dient, us prometo casinos, us prometo ferrocarrils, us prometo el que acaba de llegir la lluna. Aleshores, quina seria la reacció? I llavors ho podem plantejar avui, jo ho plantejo d'una altra manera. Si vingués una gran multinacional, avui llegia aquell, és un foll, bon foll i no gaire bona persona, aquest sultà, no sé, de Brunei, aquest que la pena de mort pels gais i talla les mans i tal, i carregat de diners, i se li encapritxés a Andorra, vingués aquí i digués, vull comprar tot. I us prometo això. Cada andorrà, ara que diu que hi ha molta gent que no es vol fer andorrana, hi hauria cua per treure's el passaport andorrà, els donaré X mil de dòlars per la resta de la seva vida i l'educació dels seus fills i tal. Què passaria? Què passaria? Aleshores, el que hi ha d'història és la folia o el guinyol. És una novel·la guinyol, una novel·la de titelles. Ell també és una titella. I explicaré, per exemple, per què el poso al final a Poblet. Perquè no deixa, jo el tracto amb una certa simpatia davant d'un titellet.
jo el faig i ell té remordiment de que tot és un guinyol fals, és una estafa. Llavors, vol redimir la seva consciència i el poso al poblet per allí ben arraconadet, que pugui pensar i repensar. Però amb això sí que és actual. I, esclar, a mi no m'ha interessat, després ja, a partir d'aquí es publiquen, bueno, a partir de poc, en un any o dos, contínuament, que fins i tot me citen, etc. Però quantitat d'estudis, d'investigació i tal. A mi no em va interessar ja el personatge. A on acabava jo? Després li van a la tomba, tal, tota una sèrie de fets verídics, però jo no vaig investigar, no? Jo vaig mirar els diaris. I vaig mirar els diaris importants d'Europa d'aquell moment, francesos i espanyols, i fins i tot de Portugal. I, bueno, ell, a través del bisbe i tal, això és històric, la Guàrdia Civil el porten a Barcelona, i a Barcelona, amb el famós tren, aquells trens per anar a Madrid, amb els seients de fusta, i ell tot ben vestit, i es queixa la Guàrdia Civil de la duresa dels seients i de tal, i de Madrid, de tal, l'envien a on normalment tots aquests monarques que ara els volen destronar o han destronat, doncs cap a Portugal, concretament a Estoril. I allí després el faig passar, però després ja si va col·laborar amb els nazis o amb la Beix, tot això ja no me'n va interessar. Va interessar el personatge. I el personatge em dona la clau què és literatura. Què és la literatura? Clar, s'ha parlat de la literatura social, per exemple, o realista. Per exemple, hi ha ara fa pocs dies es va morir un autor molt important a Espanya, el Sánchez Ferlosio, amb una gran novel·la que es diu El Jarama, que és una novel·la que va guanyar el Premi Nadal, importantíssim, del realisme social. I el realisme màgic del nostre amic Gabriel García Márquez, no? I després hi ha aquesta literatura, aquest realisme, que a mi m'ha influenciat molt, concretament, i que és La pesta, el doctor Rier, de l'Albert Camus. És a dir, hi havia un metge, la història és certa, La pesta a Oran, però després, perdoneu-me que vulgui comparar això amb l'Albert Camus, però ho dic com a idea que sempre he tingut al cap. La literatura és recreació, és reinventar, és fantasia i realitat. Què és realitat i què és fantasia? És el lector que va passar, eren 23, 24, n'hi va haver un o no n'hi va haver cap, se'l van prendre seriosament, no se'l van prendre seriosament, que podria ser una explicació de per què no apareix enlloc. Cap traça, cap petjada d'aquest senyor famós Boris Andorra, ni verbal ni oral. Havia parlat també amb el pare del Daniel Armengol, o sigui, i tampoc no recordava res. I he de passar pel port de rat, com a deia. I mira que el teu pare recordava moltes coses. Aleshores, el que és important per mi d'un llibret és si de la cosa particular, la literatura pot ser universal encara que s'expliqui en un lloc tan petit com és Andorra. I això, per això és important, i amb això coincidim, em sembla, amb tothom, i és que l'administració andorrana el que hauria de fer és facilitar
la sortida i la distribució dels llibres que es considerin en qualitat, no dic aquest, qualsevol que s'estigui, a facilitar que surti fora de les fronteres el més aviat possible perquè es doni a conèixer. Perquè hi ha una cosa curiosa. Aquest llibre, jo crec que un dels èxits que he tingut, i us explicaré una anècdota, si em faig massa llarg que em feu així, és perquè encara hi ha molta gent que es pensa que Andorra un any la governa Espanya i un any la governa França. Això ara fa pocs dies a mi m'ho han dit. Aleshores, un dels èxits, crec que jo, que ha contribuït a que s'esgotés i que es vengués molt, per exemple, va sortir al març del 84, doncs pel Sant Jordi del 84 jo estava a Barcelona firmant llibres d'aquest Boris, amb un èxit, amb un estand que hi havia davant del Corte Inglés, a la plaça Catalunya. I tenia al costat un bon amic, el Baltasar Porcel, que és mort, gran novel·lista, gran escriptor, al meu entendre, i em diu, i ell, conegudíssim, diu que els hi has donat. Jo tenia cua de gent. I jo crec que el títol va ser un encert. Va ser un encert per aquest impacte de què és Andorra. A Andorra encara hi ha gent que es pensa que un any a França i un any a Espanya. Per veure precisament l'impacte que aquest senyor podia causar en aquella població, em permetreu, jo no l'havia llegit més aquest llibre, avui aquesta tarda dic, busca un trosset per llegir. No l'havia tornat a llegir, ja ho he confessat. Però aquestes reflexions que es fa ell, que és una mena de soliloqui, em semblen interessants. I en un moment determinat diu: aquest poble sabia comportar-se com cal quan arribaven les grans ocasions. Era un poble barreja de basarda i de gallardia. Estava segur que quan tingués lloc la coronació succeiria el mateix. Un espectacle bell i consolador. Hi hauria animació, polícia i gatzara en els rostres dels habitants de la conca del Valira. Actituds com les que veia reflectides en el diari que se'n passava lentament, com si es produís una doble lectura, l'una física en llengua castellana i l'altra barreja de pensaments en francès i en català, llengua que anava aprenent a poc i a la qual hauria de donar una importància cabdal, si volien oferir els sentiments del seu poble. I així mentalment anava calcant el programa de festes de la seva coronació del que llegia atentament, referent a la visita del constructor de la carretera. Esclar, quan s'inaugura la carretera de la Seu d'Urgell a Andorra, en castellà diríem los fastos, el festam que es va organitzar. Creuaria la frontera a les 5 de la tarda per posar de manifest que el rei arribava de l'estranger amb el propòsit de prendre possessió del seu domini. Allí, el Consell General, amb el vestit del país del segle XIV i amb capells de 3 pics, li donaria la benvinguda. Discursos, el seu també en català, enhorabones i homenatges. Recordeu que quan aquí rebíem els delegats permanents i els veguers, i començaria la comitiva a emprendre viatge per tots els racons de les valls que ell ja coneixia, però ara el rebrien amb caràcter oficial, art de boixos, domassos a les finestres i els eixidors, les campanes de les esglésies llançades al vent, la gentada vestida de festa, dones formoses als balcons que aplaudirien amb fervor, victorejant el rei com anys enrere ho havien fet les padrines i les mares amb el príncep.
episcopals. S'atura un moment en el vol del seu pensament y acarona aquel parágrafo. No sabemos si aquel tributo de entusiasmo iba dirigido al genio o era una prenda de amor para el hidalgo glorioso que supo encaminar silenciosamente a los suyos por los senderos más fáciles del peligroso viaje de la vida. Paraules que obrien el cor de Borís i que aplicava materialment a ell, que seria, sens dubte, el creador d'aquell país i que el faria entrar en l'època moderna per la porta gran. Somiquejant instants, fugia i s'acostava a la realitat, palpant materialment gestos, expressions, discursos, fins i tot la temperatura viscuda pel príncep i pel rei. S'eixugà la suor del front amb un delicat mocador de seda blanca. Sant Julià de Lòria, Santa Coloma, la capital del país, presentació d'autoritat, un ritme frenètic, però esplèndid. Totes les prominències del terreny, desigual i accidental, es veien plenes d'un nombrós públic que batia de mans i aclamava amb frenesia el seu sobirà, protagonista d'un espectacle fantàstic i commovedor. En diversos punts del camí, els pagesos aixecarien amplis arcs de tabac i a la plaça major de la capital, segur, n'alçarien un de monumental, amb una inscripció que, a més d'incloure un poema, indicaria l'entusiasme que el país sentia pel seu rei. Andorra, el seu rei Boris I, en prova d'amor, de fidelitat i de submissió. Gràcies. La folia fantasiosa de qualsevol Aureliano Buendía del García Márquez a la meva modesta escritura, i una gran escritura, o d'un doctor Rier de l'Albert Camus volent salvar tota la ciutat d'Oran, uns altres paràmetres, però aquesta fantasia, i potser avui, tens raó tu, estem en un país de moltes fantasies. Però és curiós, perquè el que ell prometia al poble, ja, això sí que consta en acta, les actes del Consell, societats estrangeres, a finals del segle XIX, ja prometien el mateix, que ara en les últimes eleccions d'aquest país hem sentit que alguns prometien fer el mateix que el segle XIX. Gràcies per aclarir-ho. Si algú vol preguntar alguna cosa. Això del temps sí, era molt important, és a dir, crear un clímax anticlímax, és a dir, estem acostumats, i al final és l'antisuspens, perquè ja saps el que passarà. Comença quan ja l'engeguen a fora, i llavors em va interessar fer l'anticlímax. Si de vegades llegim novel·les per saber com acaba, què passa, doncs aquí si valia la pena aconseguir que es continués llegint sabent ja el que passava al final. Escolta, hi ha una cosa, el Boris també, bueno, ja ho saps, des que me'l vas fer descobrir, perquè jo, com tots els andorrans, el desconeixia totalment i me'l vas fer descobrir. Però la nostra societat, almenys fins a la Constitució, perquè després de la Constitució ja no ho sé més, però fins a la Constitució, la nostra societat andorrana era una colla de malfiats. Malfiats. Es malfiàvem de tothom i de tot, de tot i de tothom. És a dir, els andorrans, per taranar. Ja ho diu el manual de César, que les màximes, que siguem malfiats. I aleshores, què passa? En una societat o en una comunitat, més que societat, en una comunitat malfiada, com devia ser l'any 30... No, perdona, i als anys 45-50
també que jo ho recordo perfectament. No, però et dic fins la Constitució, perquè després de la Constitució ja no sé el que ha passat. Però, és a dir, algú que ve a fer una proposta que diguem, no surt de l'ordinari, obligatòriament està rebutjat. Està rebutjat. És a dir, l'única proposta que podia ser acceptada era una proposta estrafolària. Absolutament estrafolària. És a dir, fora de tot. És a dir, que jo crec que hi ha una cosa interessant, si vols, a dins de, si en podem dir, la psicologia comunitària andorrana, aquest anàlisi, és a dir, que si vols, només podia ser un personatge amb propostes estrafolàries que fos acceptat, perquè convèncer 23 consellers sobre 24 d'aquesta comunitat tan, diguem-ne, i tan recelosa de tot, vull dir, és un èxit extraordinari, és un èxit fabulós. Això dels 23 no ho sabem, La novel·la. La novel·la sí. No. La novel·la, parlo de la novel·la. La realitat, espera, les realitats ara ja no tenen cap més importància. No. Escolta, si ara ens posem a mirar la realitat és que estem a fora del nostre temps. Sí. Ara, i l'any 34, perquè els diaris hi surt, això. Sí, espera. Tot Europa, I està... I diaris americans també, I està molt documentat. Després, No, o sigui, els diaris, quan comences a mirar... a mi el periodista, l'Andrés Blanco, diu qui deu més, el Toni Morell al Boris o el Boris al Toni Morell? Dic, perdoneu la immodèstia, el Boris em deu a mi la resurrecció. Absolutament, sí. Perquè no se'n parlava de ningú. No. Ara sí, i a més se sap que va existir, no? I més coses de les que jo dic aquí, perquè jo només em vaig limitar a el que deia els diaris. Després dels diaris no sé què va passar. Ni m'ha interessat. Però sí, és veritat, ara la realitat no compta. No. No val. És per això que jo crec que... Tot és líquid, que deia aquell al Bauman, no? Tot és líquid. Sí, bueno, a part que sigui líquid, és que la realitat no té absolutament cap mena d'importància. Ni el que és veritat, ni el que és mentida, ni res, no. Igual. Són veritats virtuals. Això mateix. I quan llegeixes els articles... No, és que ens tornem tots virtuals, perquè si el Toni Morella fa tuits, ja m'explicaràs quina virtualitat. No. Tinc l'original escrit a mà, que precisament anirà aquí dins, si l'accepten. I tant, serà un plaer. Doncs, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres aquesta vetllada. Gràcies que m'aneu escollit al començament el Comú de la Massana. Això és entre amics, sempre. Es donava per fet, però no ho podia. I gairebé com aquell qui... Jo sí, Perquè ja és la segona, tercera o quarta vegada que... Ja no les contem més, l'important és... Però moltes gràcies al Comú de la Massana i a l'espai que és extraordinari. De l'última vegada que hi vam estar, encara s'ha arreglat més. Les caixes... Ara hi ha ampliació cap aquí. Sí. No, però és un espai... Haurem de créixer l'alçada després. No, però hi ha les caixes aquí. També. Podem fer una cabina biblioteca. Molt bé. Això que rondinava, que estava cansat, que ella a la tarda no hauria sortit mai. El Ballera. No, el Toni. No l'he sentit. Bueno, Que el Matí estava content, per això. El Matí estava content. que no ho veieu? Allò de gentleman de dir, Toni, ben guapo, sisplau. Tant tomàquet, Vull dir, bueno,
Jo em permeto... I que sigui per Toni, molts anys. perdona. No, però ja saps què et vull dir. En absolut. Sempre rondina, sempre rondina. Bueno, Anna, ja el diràs tu. Molt bé. Moltes gràcies. El rondinador que sigui